Hola, avui vinc a compartir amb tu uns versets que trobem al llibre de Filipencs, capítol 4, de l'11 al 13, i diu així la paraula de Déu. No penseu que és la necessitat la que em fa parlar així, perquè ja he après a passar amb el que tinc, i sé viure amb estretor, i també sé viure en l'abundor. En qualsevol situació i en qualsevol lloc, estic avessat a anar tip i a passar gana, a tenir de sobres i a fer curt. Tot ho puc en aquell qui em dóna forces. El bon propòsit de la teva benedicció, si és que a Déu li ha plagut beneir-te en l'àmbit econòmic, és que fins i tot en l'abundància econòmica aprenguem a dependre exclusivament de Jesús. Per contra, si la teva economia és la suficient perquè visquis, passa exactament el mateix. Però és més fàcil viure en abundància que viure en pobresa, podries pensar, i és totalment natural pensar això. Gràcies a la intervenció santa del seu esperit, en aquest passatge d'avui trobem que Pau va aprendre a estar content amb el que tenia, i ell, com molts de nosaltres, va tenir molt i va tenir poc. Però es va adonar d'una cosa. Tot el que podia fer en el seu dia a dia, ho podia fer per mitjà de Crist. Pots viure en un castell i sentir-te desgraciat. Pots viure en un estudi i sentir-te l'home o la dona més feliç del món. Amb l'enfocament correcte i mirant on realment hauríem de mirar, tot el que ens passi no importa gens, perquè el més important és saber que tenim Jesús amb nosaltres. A més, sabent com treballa Déu en els seus fills i filles, tota benedicció que rebem, sigui de la mena que sigui, no és pas perquè la guardeixis només tu, sinó que Déu ens la dona perquè la puguem compartir i experimentar el goig de donar en lloc de rebre. Com pots veure, caminar sota l'empart del sant és viure d'una manera que potser no estàs acostumat a viure. Això hi refereix la paraula de Déu quan ens parla de l'enteniment renovat. T'asseguro que he fet coses, des que estic als peus del Nazarè, que mai no hauria fet servir-me a mi mateix. I tot perquè estic i estem en el procés d'entendre i comprendre que tot ho podem fer en Crist, que ens dona la força. No és únicament la voluntat el que transforma, perquè això seria donar-te a tu tot l'honor. Tant el desig com l'anhel que els dona Déu. Només així sabrem viure en qualsevol situació i en qualsevol entorn. Si aquest devocional ha beneït la teva vida i creus que pots ajudar a més persones, dona'ns un m'agrada i subscriu-te al canal per tal d'anar rebent cada dia aquests devocionals. Pots compartir amb altres persones que necessiten també l'esperança de l'Evangeli de Déu. Que tinguis un dia molt beneït.